Gaudir d'un espai de trobada entre amants de l'art i la cultura és el punt de partida del nou Cercle Artemisia, el programa d'afiliació que la Galeria Artemisia Arts i Tendències de les Franqueses ha decidit impulsar aquest 2026. D'aquesta manera, l'entitat consolida la seva trajectòria de més de 13 anys amb la creació d'una comunitat que, a més de tenir accés a noves activitats, donarà suport al projecte amb una mena de micromecenatge. És una mena com de tarifa plana que dona accés a totes les activitats. Sabem que hi ha gent que només participarà en les activitats online, per exemple, perquè són de fora i perquè ja venien participant d'aquesta activitat. Gent que ens ha dit, jo vull continuar venint, però el tema online jo no m'hi veig, no passa res, cadascú pot disfrutar de l'activitat que vulgui. És una oportunitat, sobretot per acompanyar el projecte, perquè creuen que les franqueses es mereix un lloc, que pugui gaudir de la cultura i de l'art, i és una manera d'acompanyar-nos per continuar fent que aquest projecte sigui sostenible. En l'agenda d'aquest nou club, Artemisia mantindrà les visites guiades a les exposicions, les seves xerrades mensuals i incorporarà altres propostes com visites a tallers o trobades particulars amb artistes. Tot plegat dins d'un programa que continua obert i que es pot ampliar amb les col·laboracions que la galeria està negociant amb altres equipaments. Una proposta més per fer créixer un projecte que ja fa anys que arrossega seguidors. Ens hem trobat amb gent molt maca que ens ha dit jo us vull acompanyar no pel que em donareu a partir d'ara, sinó per tot el que ja m'heu donat fins ara. Altra gent que m'ha dit no, jo vull continuar participant de les xerrades, l'altre estic molt lluny, no podré venir, però jo vull formar part d'aquest projecte Artemisia i estem contents. El Cercle Artemisia també servirà per formalitzar una comunitat que ja fa temps que s'ha anat formant al voltant de la Galeria Franquesina i que s'ha vist especialment potenciada per les seves activitats en línia, que alhora han afavorit les sinergies amb altres artistes i comunitats d'arreu del món. Quina va ser la nostra sorpresa? Que tot aquest soroll que vam fer online va fer que vingués gent interessada per les xerrades d'art i aquella cosa que era provisional es va quedar permanentment. O sigui, a dia d'avui continuem fent aquesta proposta online que ens ha servit perquè gent de fora ens conegui, es coneix gent de fora de Catalunya i simultàniament programes de fora, dels Estats Units, d'Argentina, ens han convidat a participar a nosaltres. Jo crec que això és molt enriquidor. Amb una tarifa anual de 80 euros fraccionable trimestralment, la nova comunitat d'Artemisia s'ha posat en marxa aquest 2026 i permet la incorporació de nous membres en qualsevol moment de l'any.